Márquez, vinc de l'Institut Ramon Berenguer IV i faig segon d'ESO. El llibre que us presentaré es diu Memòries d'Idun, la resistència. És el primer d'una trilogia escrita per Laura Gallego. Ara llegiré un fragment. Van veure com el xec creuava el firmament, en el seu vol inestable, enroscava el seu llarg cos d'argent viu i queia empicat enmig del bosc. Aquest llibre tracta sobre un nen de 13 anys, en Jack, i una nena de 12, la Victòria, que gràcies a en Xall i l'Alsan, en Xall és un mag i l'Alsan és un príncep guerrer, que venen d'Idun. Descobriran aquest món, el lloc d'on procedeixen, i per culpa d'en Kirtash, que és un assassí, que els complicarà la missió de salvar Idun de les mans d'Aslan el Nigromant i els seus aliats, els xecs. M'ha agradat molt perquè té una mica de tot. Té alguna part d'intriga, moltes parts de fantasia i d'aventures i també alguna que altra sentimental. Jo ho recomanaria a gent que li agradi llegir a partir de 12-13 anys, que els agradin els llibres de fantasia i aventures. Moltes gràcies.